Soc Barissa i crec que és molt important venir aquí a Girona per veure tot el que hi ha de museus i la ciutat, que és molt maca. Me llamo Manuela, soy de Girona y estuve viendo la Casa Marsó, que es muy antigua, es preciosa, tiene cosas encantadoras y bueno, está en un sitio muy bonito porque tiene el río por la parte de atrás. Em dic Carme, soc de Girona i vam anar ja fa uns dies a un bany de bosc que em va impactar moltíssim, perquè vam estar caminant amb aquesta tranquil·litat que dona el bosc, amb els seus ocells. Els arbres estaven maquíssims perquè començava a brotar les fulles i vam estar abraçant els arbres. Soc l'Anaïs, em dedico a fer experiències de connexió silvestre a la natura i va ser impressionant doncs, la resposta, no?, de les àvies que van venir. Al principi estaven una miqueta així com prudents, no?, a veure on em portaran, què em faran fer, i va ser com començar a entrar al bosc i cada cop doncs, estaven més en la seva salsa. I no sé, va ser com algo molt especial, perquè cada cop estaven més lleugeres, van poder abraçar arbres que hi havia moltes vegades cap d'elles doncs, que ho havia fet abans. Va ser com un retrobament amb la infància, no?, des d'un lloc doncs, ja des de la maduresa. No? Vam fer una visita guiada per Girona, que va ser molt maca. Ens van ensenyar coses molt interessants, i ens va agradar molt a totes. I voldria repetir-ho. Soc Margarita Alburnà, guia de turisme de Catalunya i nascuda a Girona. Bàsicament treballo doncs, aquí a la meva ciutat, la meva magnífica ciutat, i també a tota la zona doncs, el que és el Triangle de Línia, pobles medievals i el patrimoni que tenim, Costa Brava, etc. Girona és una ciutat que presenta doncs, bastant de desnivell, el que és la part més antiga, el que havia sigut la ciutat romana. Però sempre es pot evitar, sempre podem fer una Girona lineal, que diguem, que és molt bonica, i veure la catedral des de baix, i no cal pujar muralles, per exemple, també es poden veure des de baix, o sí que es pot pujar doncs, triant altres itineraris, mica en mica, siguin escalons, rampes, doncs estem sempre encantats de rebre gent de tota mena i gent amb ganes doncs, de descobrir la ciutat. Viajar es importante porque lo primero que es va a que tomar el aire y a que la cabeza te se despeje un poquito y que vayas conociendo gente, que vayas conociendo cosas que no has visto nunca y bueno, y a pasarlo bien porque las personas mayores también tenemos derecho a disfrutar de la vida. Primerament perquè desconnectes una mica amb tothom que tens alrededor de fa molts anys. I després veus altre tipus de gent, amb altres maneres de pensar, i altres cares i altres indrets, també. I això és bo per anar comparant i tu enriquir-te personalment de tots aquests canvis. És molt maco viatjar i fer turisme per veure les cultures de cada lloc, de cada país i de tota Girona, que és una preciositat, i veure tota d'allò que té ell, del barri jueu, de les catedrals i els museus. I ens va agradar molt. I jo que vengan a Girona, perquè hi ha la patativa de los judíos, que se puede ir a ver todo, cosas muy secretas, antigüedad y recuerdos de lo que era la historia. No tingueu por de venir perquè la nostra ciutat és amable i nosaltres, com a professionals, ens encarreguem de triar els itineraris adaptats i que us puguin ser doncs, de més bon fer i que us emporteu una molt bona imatge de la ciutat.